als nostres polítics i governants en l'exercici de la tasca a la qual estem encomanats. Fa 7 anys, a Arenys de Munt, es va realitzar el primer acte de desobediència civil independentista a l'estat espanyol, posant unes urnes perquè tots plegats votéssim sobre si volíem ser o no independents. Va ser el primer acte unilateral. I vist el posicionament del Regne d'Espanya, la recuperació de la independència de l'estat català serà unilateral. Dependrà només de nosaltres. Què és un acte unilateral d'independència? És una actuació pública dels representants o governants de la població d'un determinat territori que decideix exercir la seva sobirania política i jurídica sense acord previ amb l'estat matriu i sense seguir les seves disposicions jurídiques, les de l'estat matriu, vigents fins al moment. En el nostre cas, tenim molt clar que en un moment o altre haurem de saltar les lleis espanyoles, però complint les disposicions internacionals, que estan per sobre de les espanyoles, i fent-ho de forma unitària, amb els representants polítics i amb el poble català. Després de la moció de confiança el 28 de setembre, presentarem aquesta crida, aquest compromís per la unitat en la unilateralitat a totes les formacions polítiques, per tal que s'hi adhereixin i la signin. La representarem a tots els partits polítics que interpreten la unilateralitat com l'expressió democràtica del desig de tot un poble. Compromís d'actuar per la via unitària i unilateral per tal que Catalunya esdevingui un estat independent, d'acord amb l'ordenança jurídica internacional o arribant a un acord amb la comunitat internacional abans del 13 de setembre del 2017. Compromís a un llenguatge clar i ferm, amb determinació i voluntat decidida, que és l'única manera que es convenç i s'incrementa la base social a favor de la independència, amb un projecte sòlid, social i integrador de República Catalana sense embuts. I per què el 13 de setembre del 2017? Perquè el 13 de setembre és la data en què recordem el primer acte unilateral democràtic que es va realitzar aquí a Arenys de Munt. I el 2017 perquè tots els càrrecs institucionals ens diuen que serà durant la primavera o l'estiu vinent, maig, juny, juliol. Tenim un any per treballar-ho i portem 9 mesos fent-ho. Volem la voluntat decidida del Parlament de Catalunya i del nostre govern per obeir el mandat popular que porta 5 anys. 5 cridant independència. Volem posar data al dia de la nostra independència. Quin dia serà? Visca Catalunya lliure. Molt bé, i ara sí que cridem el senyor Josep Guia, que ens llegirà la crida a la unilateralitat. És valencià, matemàtic, polític i filòleg. Milita en el catalanisme d'esquerres i és un dels dirigents del Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans, el partit independentista matriu de tots els partits de l'independentisme actual. I per aquesta opció ideològica ha estat multat, detingut i processat diverses vegades. En Josep Guia és autor de diversos assaigs polítics en els quals reivindica la unitat dels Països Catalans com a entitat política. Països Catalans i llibertat. És molt senzill, digueu-li Catalunya. Des de la Catalunya del Sud. València, 750 anys de nació catalana. Premi d'assaig Joan Fuster i Catalunya descoberta. Moltes gràcies, Josep. Gràcies. Gràcies. Bon dia.
En primer lloc, he de manifestar el meu agraïment a l'Unilateral i als organitzadors dels aplecs d'Arenys de Munt per haver-me convidat a venir aquí i estar amb tots vosaltres en aquest acte, que espero que serà un acte realment de fermesa, de carregar piles, emotiu i també il·lustratiu. Començaré per recordar que no és la primera vegada que he vingut a Arenys de Munt. Ja fa anys que he vingut diverses vegades, però recordaré especialment la primera. La primera fa exactament 40 anys. La primera vegada, el juliol, 23 de juliol del 1976, van venir aquí 3 militants del Sant, Lluís Llerinós, ja traspassat, Xavier Mitjà, que està per aquí, i jo mateix, a fer el primer acte polític que es va fer a Arenys de Munt després de la mort de Franco. No és poca cosa. Doncs, després, 40 anys després, encara torno aquí a fer una prèdica, a fer un sermó. No està pas malament. Anar sempre amunt i avall ha estat una dels lemes que he fet servir sempre. I avui vinc aquí a presentar, com ha dit la Mercè, un manifest. Un manifest que és una crida al posicionament unilateral en favor de la independència. Bé siga amb el Rull, bé siga amb la Duí, o bé siga amb la Duí, bé siga amb el Rull. Però, en fi, en això no hi entrarem. Sí que cal un pronunciament el més aviat possible, donem de coll un any en aquest manifest, que, com també s'ha dit, complix amb les expectatives del calendari previst oficialment, i venim a fer aquesta crida i jo voldria llançar una primera idea. Bé, us donaré 4 elements en el meu Parlament, 4 elements com 4 barres. El primer element és que normalment els ajornaments es fan en funció de... A més, es posa en seguida una veu llastimosa. És que encara no en som prou, és que encara no toca, és que hem d'ampliar la base, i així anem passant i anem ajornant. Però jo en això discrepo una mica amb aquesta crida mítica a que cal ampliar la base i només quan tinguem ampliada la base podrem fer un altre pas, etc. Doncs anem a parlar de com s'amplia la base. Sembla que ampliar la base és convèncer els dirigents dels comuns. Doncs no, això no és ampliar la base. Els dirigents dels comuns no els convencerem mai. Ampliar la base és arrossegar aquells que encara no són independentistes cap a la independència. I com se'ls arrossega? Amb actes de fermesa, de dignitat, de determinació, de força, perquè el poble després sempre s'apunta a aquell que guanya. Si tenim l'exemple, quan Mas, per exemple, va tirar endavant ell tot sol amb el 9-N, era un acte de força, un acte de dignitat, un acte de risc, i van haver més de 2 milions de persones que ho van seguir. No havíem tingut mai una base tan àmplia. Doncs actituds com aquestes, de fermesa, de tirar endavant, són les que amplien la base. El poble en general, i el poble no independentista, és gregari i aleshores s'hi apuntarà aquell que guanya, s'hi apuntarà aquell que manifesta força i convenciment. I per tant, no estiguem esperant ampliar la base sense fer actes de força, sense fer actes de determinació. Quan dic força dic determinació, dignitat, fermesa. I una proclamació, una declaració, un referèndum, una actitud unilateral amb fermesa, aquests actes automàticament provoquen adhesions. I aquestes són les adhesions que ens falten per a ampliar la base. El 9-N va ser un exemple paradigmàtic d'això. Abans ningú no podria pensar, ni tan sols el president Mas mateix, que tindria tanta acollida. Però, d'entrada, 40.000 voluntaris i després més de 2 milions de participants. Doncs així, amb aquesta mena d'actuacions, és com s'amplia la base i sortim al davant d'aquesta idea tòpica i mítica de «ai, mentre no tinguem la base més àmplia no podrem fer res». El segon tema. El segon tema és una reflexió sobre el territori del Principat, perquè sempre ens diuen, altra cosa, i això és cert, que quan anem cap a la independència o quan fem ja una declaració d'independència, cal manifestar davant de nosaltres mateixos, davant d'Espanya i davant del món que controlem el territori. I la millor manera de manifestar que controles el territori no són els Mossos, no? Qui són?
són els regidors independentistes. Els regidors independentistes que estan escampats per tota la geografia del Principat i que és una arma que no està utilitzant-se com calguera en el procés cap a la independència, perquè els regidors independentistes, i ara estic referint-me al conjunt de tots els regidors independentistes, són majoria respecte al conjunt de regidors total. I és una manera de manifestar al món que es té el territori controlat, que està l'independentisme implantat fins al darrer racó del territori. I això no és l'AMI. L'AMI són ajuntaments. Estic parlant de regidors. L'AMI presenta grans buits com per exemple Badalona, l'Hospitalet, la mateixa Barcelona, que encara no hi són a l'AMI, però a Badalona, a l'Hospitalet i a Barcelona hi ha regidors independentistes que ajuden també a marcar el mapa en aquests territoris. Per tant, fer servir en actuacions positives els regidors independentistes de donar recolzament explícit, públic, de cara al món que estan controlant el territori, escampats per tot el territori i estan per la independència, és imprescindible. I fa molt de temps que els regidors independentistes no actuen, o no se'ls crida a actuar, o no estan previst en l'escaleta, en el calendari del procés. I això és una errada. És una errada perquè és una força necessària. Una força necessària que no pot anar desactivant-se, sinó que ha d'anar activant-se. I darrerament està desactivant-se, fins i tot l'AMI. No ha caigut en el compte que el darrer 11 de setembre l'AMI no l'ha convocat? Qui convocava? Només l'ANC i Òmnium. Les altres convocatòries anteriors eren les 3 catalanetes, no? Doncs ara no. Ara ja no, ara només són 2. L'AMI no ha convocat. És a dir, està deixant-se de la mà. I que consti que jo no estic interpel·lant a l'AMI, estic parlant dels regidors independentistes de fins i tot en ajuntaments que no subscriuen l'associació municipal d'ajuntaments independentistes i que en canvi ajuden a marcar el mapa. Tercera idea. El tercer aspecte que volia tractar, i crec que molts de vosaltres l'esperareu de mi, potser he estat convidat fins i tot bàsicament per això, és per l'àmbit nacional complet de la nació catalana. Crec que convindreu amb mi que la nació catalana no s'acaba només amb el Principat de les 4 províncies de l'autonomia actual, sinó que la nació catalana va molt més enllà, de Fraga fins a Maó, de Salses a Guardamar i fins i tot l'Alguer. Aleshores, cal fer defensa de la nació catalana. Però això no vol dir que reivindiquem... Perdoneu-me que se'm seca la gola. Això no vol dir que s'hagi de reivindicar la independència de tota la nació catalana ja. No, ja ben sabem que la independència vindrà per fases i una primera fase en la que estem tots treballant és la independència del Principat de Catalunya. De fet, avui estem el conjunt de la nació catalana treballant per la independència de Catalunya i esperem que demà, quan ja estigui la República Catalana Independent del Principat, el Principat treballi pel conjunt i la reunificació i la independència de tots els països catalans. I no fer-ho... ara sortiré d'advocat del diable. No fer-ho és que alguns diuen és que els valencians i els mallorquins no està clar que ens vulguin. O no fem això perquè ja prou problemes tenim com per damunt afegir el problema de la reivindicació i de parlar de tots els països catalans. Aquest segon argument, ara parlaré del contraargument, parlaré dels dos, però especialment aquest segon, aleshores què es fa això? Per no incomodar al poder espanyol? Si acceptem aquesta línia argumental de no incomodar al poder espanyol, podrien caure pel camí moltes reivindicacions. La mateixa independència. Ai no, no diguis independència, que això incomoda al poder espanyol. Diguem-li sobirania, diguem-li autogovern, gastem altres eufemismes, altres circunloquis, i així anar fent, doncs, igual que són de ferms, reivindicant la independència, i ja hem arribat tots i hem passat l'estadi d'usar eufemismes circunloquis per no parlar d'independència i tots en parlem, el mateix és respecte a la nació catalana completa, respecte als països catalans. La línia de no incomodem el poder espanyol crec que l'hem de tenir ja tots absolutament superada. L'hem de tenir absolutament superada i tirar al recte. I tirar al recte vol dir
de forma explícita. Vol dir que la independència del Principat l'hem de concebre. I a més, l'hem de dir-ho de tant en tant, no dic cada dia, però s'ha de dir que agafem el compromís que la independència del Principat, que la República Catalana del Principat ha de ser un primer pas per a després aconseguir la reunificació i la independència del conjunt dels països catalans. I el quart aspecte, la quarta qüestió, és una qüestió que fa referència a la solidaritat amb els represaliats. Mireu, jo us puc parlar, i la meva autoritat és... El que jo puc significar és ser un independentista de fa molts anys i d'haver patit repressió i haver estat sempre en la lluita per la independència de la nostra nació. Aleshores, en aquesta lluita, de sempre, malgrat les divisions que han hagut en l'independentisme, ha hagut un valor assumit unitàriament per totes les formacions independentistes, que ha estat el valor de la solidaritat amb els represaliats. Quan hi havia represaliats, quan hi havia detencions, quan hi havia processaments, quan hi havia tortures, sempre han funcionat la solidaritat independentment de l'adscripció ideològica. Es van fundar en un cert moment els comitès de solidaritat amb els patriotes catalans i jo, en funció d'aquell esperit dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, des de la meva posició ideològicament divergent de l'oposició de Mas, d'Homs, d'Ortega i de Rigau, he de manifestar aquí públicament la solidaritat absoluta amb aquestes persones represaliades per lluitar, per voler, per treballar per la independència de Catalunya. I ho he de fer... I ho faig també en justa correspondència, perquè molts de vosaltres recordareu quan la Núria Cadenes estava empresonada que van fer grans campanyes de llibertat Núria Cadenes. Van ser unes campanyes en les que molts de vosaltres segurament vareu participar. I cal recordar que en aquell moment la solidaritat interideològica o supraideològica va funcionar. I vull esmentar expressament una diputada de Convergència Democràtica de Catalunya que va treballar molt i molt, la Rosa Bruguera, que encara és viva, va treballar molt i molt en favor de la llibertat de Núria Cadenas, sense que Núria Cadenas fora de la seva adscripció ideològica. En temes de solidaritat hem de ser tots un sol home, com sol dir-se, sense que això siga llenguatge sexista, es diu així i es diu així. I hem de funcionar tots d'aquesta manera. I, per si de cas quedava algun dubte, des de la meva significació ideològica, des del marxisme d'alliberament nacional que pugui representar més o menys històricament, torne a dir que som absolutament solidaris amb Homs, que demà haurà d'anar a declarar, i amb els altres encausats per haver posat les urnes el 9 de novembre. I amb això acaba el meu Parlament, que podria allargar-me més, però hem de fer una pausa per a l'altre acte que ve a continuació, i que lamente que no hagin escoltat aquestes últimes paraules els presents homenatjats en l'altre acte, però després ni les contarem. I acabaré llegint el compromís d'Arenys de Munt per una solució unitària i unilateral a Catalunya. El 13 de setembre de 2009 es va celebrar a Arenys de Munt la consulta popular sobre la independència de la nació catalana, convertint-se en el desencadenant de l'anhel de llibertat de gran part de la població catalana i alhora amb el revulsiu ideològic i formal necessari per iniciar el moviment social i el procés polític i governamental que actualment estem vivint el conjunt dels països catalans. De llavors ençà, i com a herència de situacions anteriors, hem viscut mobilitzacions ciutadanes importants, les posteriors onades de la consulta d'independència realitzades en més de 150 municipis, la manifestació del 10 de juliol del 2010 a Barcelona, la de l'11 de setembre del 2012, la Via Catalana del 2013, la V, els valencians diem només la V, no cal dir baixa, perquè distingim V de B, la V del 2014, la consulta del 9N del 2014, la Via Lliure a la Meridiana el 2015 i la Diada descentralitzada d'aquest 2016 que ha desbordat les 5 seus on s'ha realitzat. Com a conseqüència d'aquesta voluntat ciutadana,
les eleccions del 27 de setembre del 2015 es van convertir en expressió política al ratificar-se un front comú independentista, Junts pel Sí, i conformant-se una majoria independentista al Parlament de Catalunya, juntament amb la CUP. També el 2015 el País Valencià, les Illes i la Franja Catalana d'Aragó, en les respectives eleccions autonòmiques, han avançat cap a situacions més favorables a l'alliberament nacional i social. I a la Catalunya del Nord s'ha generalitzat aquest any l'exigència de ser considerada com un país català. Amb aquest ample moviment popular, la ciutadania va expressar democràticament el seu suport al dret d'autodeterminació del poble català, dret reconegut per les Nacions Unides en el Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics que va entrar en vigor el 1976 i que va ser ratificat per l'Estat espanyol el 27 de juliol de 1977 i pel Parlament de Catalunya en 3 ocasions. Resolució del 98-3 de 12 de desembre del 89, resolució 679-5 d'1 d'octubre del 98 i resolució 4 de març de 2010. El mateix Parlament va aprovar el 23 de gener de 2013 la Declaració de Sobirania i del Dret a Decidir del Poble de Catalunya i, finalment, el 9 de novembre de 2015 va declarar solemnement l'inici del procés de creació d'un estat català independent en forma de República Catalana. El govern espanyol ha respost les darreres decisions catalanes amb l'atac judicial contra els nostres representants polítics i institucionals, mostrant que la legitimitat de l'estat espanyol no es diposita en l'exercici de l'entesa política democràtica, sinó en l'exercici de la força i de la coacció jurídica, fent evident la nul·la voluntat espanyola de diàleg i d'entesa per arribar a un acord negociat amb els representants del poble català. És per tot això que les institucions i les formacions polítiques i les entitats socials catalanes, actuant amb sentit d'estat, prioritzem l'interès del poble català essent el subjecte de tota acció política. I després del 7è aniversari de la consulta d'Arenys de Munt, en base a l'acord 6è de la resolució 1-11 del 9 de novembre de 2015 del Parlament de Catalunya, al període màxim de 18 mesos establert al full de ruta del govern, reafirmant la declaració de sobirania del Parlament català del 23 de gener de 2013 i davant la resposta coercitiva judicial de l'estat espanyol, els càrrecs electes dels municipis i els representants polítics del poble català al Parlament Europeu, a les Corts Espanyoles i al Parlament de Catalunya, en nom de les formacions polítiques sotasignants a les quals pertanyem, els emplacem a que diguen ens comprometem a actuar per la via unitària i unilateral per tal que Catalunya esdevingui un estat independent, d'acord amb l'ordenament jurídic internacional o arribant a un acord amb la comunitat internacional, abans del 13 de setembre de 2017. Arenys de Munt, perdó, de 2017, ho he dit bé. Arenys de Munt, 18 de setembre de 2016. Visca la terra! Visca, lliure! Visca la terra! Lliure! Visca Catalunya! Lliure! Moltes gràcies, Josep. El poble d'Arenys de Munt i concretament la coordinadora de les consultes sobiranistes et vol donar un petit detall per poder comptar amb tu en totes les ocasions, per ser una persona tan activa, lluitadora i bé, i per ser com ets. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Diu, no ho podeu llegir, oi? Diu Arenys de Munt, 13 del 9 del 9, que no és avui. Consulta per la independència de Catalunya. La comissió organitzadora de la consulta del 13 del 9 del 2009. Moltes gràcies. Molt bé. I ara, si us sembla bé, fem un petit descans i a la 1, a les 13:00, ens hi tornarem a posar. Moltes gràcies. Mira, Josep Guia. Guia.
Gràcies. Sortiràs, sortiràs. Esquena, perquè no... Jo vull anar a parlar amb aquell. Vull fer un comentari. Estan ocupades? Anem a veure si no hi ha... Después me vuelvo a levantar para dejar el espacio a una persona que lo necesite. RAC1.